Hola, friquis! Avui hem vingut a PortAventura a descobrir totes les seves novetats d'aquest 2026. Què dius, doncs? Ens acompanyes? Som-hi! Hem entrat una mica tard avui, són les 5 de la tarda, però el parc tanca a les 11:30. Recordeu que les atraccions tanquen a les 10:30, mireu bé l'hora que tanquen cada atracció. I tenim ganes, ja hem entrat molt espitats i tenim ganes, així que la nostra primera presa serà Furious Baco. Sortim de Furious Baco. Què, Maria, sobreviscut? Cada cop millor, Furious Baco, eh? Hi ha una batalla entre Furious Baco i nosaltres. Ja saps que patiràs. Sí, però és I com... cada vegada som més grans, cada vegada sortim més fets caldo d'allà dintre. Cada vegada està pitjor l'atracció, també. I cada vegada l'atracció també és més gran i està pitjor. Però segueix sent bona, és a dir, a mi m'agrada. Sí. Això és fet caldo, però Sí, bé. la velocitat, sí. Sí, Molt bé. sí. Si només fos el llançament, bé, a partir de la primera girada ja podria acabar. El primer. Anem ara a descobrir Macamanu Jungle. Teniu un vídeo dedicat al canal, us el deixo per aquí davant, així que en aquest vídeo no ho descobrirem, però podeu entrar a mirar-lo. La Xina Baixa està underrated. La veritat és que li falta alguna mica d'oferta, però com a decoració les cases són espectaculars. Vinga, va, que el cos em demana una mica d'ahir de la cara, Xambalita, no? O Dragon Khan. Vols provar Ritrac? Dragon Khan, que encara no hi he pujat. Bueno, a veure què et sembla. Mira, ara va 8, va 8 ara. Oh, mala senyal aquesta. Mala senyal, de moment. Anem a veure. També, jo vaig tenir la gran sort de poder ser dels primers afortunats en provar Dragon Khan després del seu retrac. Vam venir abans de que obrís el parc a provar-lo i en aquell moment vaig notar unes vibracions bastant fortes aquí al Cobra Roll. Anem a veure si es mantenen encara, si com va, fa molt de soroll ara això. No he pujat des d'aleshores, així que pujarem ara i provarem a veure si segueixen aquestes vibracions, si el noto millor, si el noto pitjor o què tal. La Maria també el provarà per primera vegada després del seu retrac. S'escolta diferent, Vinga, som-hi! Ara, Cobra Roll! Vinga! Ai, les orelles! Sortim de Dragon Khan i realment les vibracions s'han accentuat una mica, sobretot en el Cobra Roll. Jo no recordo que vibrés tant, és a dir, jo crec que és suportable dintre del que cap, però sí que comencen a haver-hi unes vibracions que no hi ha durant la resta del recorregut. Sí. I això, Maria, tu com ho has vist? Bueno, diferent a com la sempre, no? Però sí que allà on m'has dit doncs, està accentuat
aquell tremolar... Sí, ja comença a tremolar, acaba el Cobra Roll i segueix Dragon Khan normal. I ara anem aquí davant a descobrir una de les novetats d'aquest any de PortAventura, que per mi és una de les millors novetats que s'ha fet en els últims 15 anys aquí a PortAventura, que són els Refresh Points. Realment estan molt integrats temàticament, li donen un toc, reanimen aquesta plaça que estava una mica morta. El drac que en el seu inici Universal amullava la gent i contestava preguntes. Aquí també tenim aquests peixos nous. Epa! I aquests peixos que han incorporat, que treuen xorros, el tinc por que sortirà un i em donaran tota la cara. És una idea molt senzilla, molt ben executada i que dona una vitalitat a aquesta zona, que aquesta plaça era una mica plaça sense més, de passar d'una banda a l'altra. Ara els peixos estan descansant, però a veure si els podem enganxar més tard. El drac acaba de fer alguna cosa, però això, molt encertat això. I volia donar les gràcies a PortAventura, que ens ha proporcionat les entrades per al dia d'avui i ens ha obsequiat amb el nou got refill, que ara us explicarem com va. Aquí a l'esquerra tenim unes altres màquines de refill. Ara n'hi ha una fora de servei, però en tenim dos. Primer has de posar el got aquí. No hi ha català, Vale, què vols? El que vulguis. No hi ha Coca-Cola? Ja està tot gastat a aquesta hora. Coca-Cola només... Ui, si no anem una altra. No tenen de res aquí, Vale, va, provarem el Fusti de llimona. Selecciones i li dones el botó. I aquí va fent xac, xac. Ui, que queda poc. El podeu reomplir cada hora i els preus us els posaré aquí en pantalla. Yes, Bat, una espatllada, el gel has d'anar al Jingsun aquest el posin. Bueno, suposo que són els primers dies i ja anirà millorant, o senzillament made to remember. La gent l'escolta molt, Sí, la gent està triomfant bastant, Jo, quan vaig anar a Universal, de fet, jo crec que aquesta idea és robada dels parcs Universal i Disney d'Orlando. Allà els podies omplir cada 10 minuts, Aquí és cada allà hora. sortia a compte. Aquí cada hora el preu és més elevat, allà ens va costar $17 el got i amb el refill. I el canvi sortia més barat. Aquí també tenen una oferta. Si compres... Sí, si compres Dos gots, i tres, 3, és una us daré per aquí. Això, jo compraria un got i us els aneu partint entre dos, així. Feu el que vulgueu, no? Res. I anem cap a Shambhala. Shambhala no falla, o sigui... Shambhala és safe place, no? Anem cap allà. Després de Dragon Khan necessitem una mica de suavitat. Bueno, i un Uncharted també en ve d'avui. Un Uncharted anirem a provar. A veure si funciona tot i com està aquest any. Baixem de Shambhala. La veritat és que Shambhala sempre va bé. En aquest cas, a Shambhala no m'han deixat utilitzar les Meta Ray-Ban. 10 minuts abans, a Dragon Khan sí que m'han deixat. Aleshores, jo vaig preguntant a cada operari si puc o no, i aleshores depèn de l'operari o l'atracció, em diuen que sí o que no. Anem a descansar una estoneta, aire condicionat. Això significa un street mission. Convé una petita repintadeta a tota la zona de Sésamo Aventura, perquè ja comença a estar tot del mateix color. Estic cronometrant el que triguem a pujar al Sésamo Street. Quan posava l'entrada? 25 minuts. Anem a veure. Quan hem fet? 14 minuts.
la cantimplora aquesta, primer aguanta el fred també, Té la canyeta aquesta, també la pots guardar aquí així, i després també si la vols treure i anar sense canyeta, pots veure per aquí i tancar-ho també. Quan veig al fons aquest amb aquesta llum, penso que és l'outro de Coaster Studios. Café para muy cafeteros. La Maria mai para. Si em paro a fer un vídeo, ella va tirant. Mira, ha parat ja, hombre! Ja era hora. Bueno, doncs anem cap al tren de la mina. Clàssic, no pot faltar mai, el tren de la mina. Facis el que facis, sempre acaba caient un tren de la mina. Tenim una proposta per als Got Refill que hem vist que no surt i que hauria de sortir, Maria. Falta cervesa o clara, una miqueta de... Home, i cada hora ja les sues, així que a PortAventura. Menys sucre que tot Birreta freda, sisplau. És molt divertit veure el Templo del Fuego amb la majoria de gent, no l'ha vist mai, és la primera vegada que l'ha vist. I aleshores veure les cares, nens espantats, jo crec que és el trauma de tothom, de tots els nens que han vingut aquí a PortAventura, inclús nosaltres de petits, quan es va estrenar aquesta atracció, tots tenim traumes d'entrar aquí. Hi havia bastant de foc, no funcionava tot, però bastant de foc. Serpiente emplomada segueix avariada, estan intentant arreglar-la. La idea del parc és obrir-la quan abans millor, però de moment encara segueix avariada. I aquí a la Hacienda del Charro a Mèxic tenim un altre refresh point. Aquest jo crec que temàticament és el que queda més bonic i és potser el més senzill de tots, Tenim aquesta font amb tot de càntirs i torretes amb diferents xorros que surten a diferents velocitats. La que sembla que no et mullaràs, xas, ja t'han enganxat. Molt divertit, la veritat, estèticament queda molt integrat en la zona i mira, xops. Jo ara ja no m'hi posaré perquè ja és una mica tard, però una idea super original i que entra en la idea del parc 100%. Aquí sí que hem de fer una crítica a PortAventura i és que igual que quan no obre el parc, no obre totes les atraccions que les va obrint a mesura que va passant el dia, ara a l'hora de tancar sembla que està fent el mateix. Shambhala posava que tancava a les 10, Dragon Khan a 11:15, aquí Stampida, Uncharted a 11:15. És a dir, si el parc està obert fins les 11:15 que posa, les atraccions haurien d'estar tancades fins a aquesta hora o que les atraccions tanquin totes a la vegada. No pot ser que aneu expulsant del parc d'aquesta manera. I aquí hi ha l'últim refresh point que ens quedava per veure, ja està apagat i està tot eixut, però és el d'aquí al Far West. Són tots aquests barrils
i galledes que també expulsaven xorros i això. Sembla que aquest fa estona que ja està tancat perquè el terra està tot sec. Però l'autèntic refresh point que hem fet servir tota la vida és aquest d'aquí. Aquest és el refresh point de tota la vida. No beveu aigua d'aquí perquè això és un circuit tancat, no és aigua potable. I tothom aquí omple la cantimplora. Bueno, ara comença el rush, l'èxtasi de la Maria, que comença a córrer i se'n va, ja va cap allà el refil. Som-hi, l'experta en marranades Què vols? i de res. No, va, això, el mix, El Mezo Mix aquest, que no sé què és. Lemon, cherry, strawberry, o maduixa. Sorpréndeme. Maduixa, va. No sé què, bueno. Dale. A veure com cau això. Vinga, ja cau el cipiafo. I la maduixa, allà ha sortit maduixa. Ha sortit maduixa, tu l'has vist, com sortia? Sí, hi ha color rosa també. Llimona, Coca-Cola, Anem a provar de fer una estampida rapideta i posar-nos a la cua d'Uncharted. Si això, recordeu, si l'atracció posa que tanca a 11:15, és que tanca la cua a 11:15, no és que deixin de tirar trens a 11:15. Per tant, a 11:15 menys un minut podeu estar entrant per la porta que us deixaran entrar. Què tal el Mezo Mix, aquest remix, Caribe Mix? Aprovat, gas. La Maria creu que tampoc ha provat el Titan Track i zero ganes de provar-lo una altra vegada, però bé. S'ha d'anar corrents. Al final no hi ha hagut tortura, ens hem assegut i s'ha quedat fora de servei l'atracció i aleshores ens hem estat com 10 minuts allà asseguts esperant el mecànic. Al final s'ha obert la restricció i hem baixat. Aleshores ens hem estalviat el mal tràngol d'estampida. I anem corrents cap a Uncharted. Queden 2 minuts perquè siguin 11:15 i tingui l'atracció. Jo crec que arribarem apurats, però arribem. Hem arribat. Hi havia el noi que estava tancant ja amb la corda. Otra vez con el bar. Opa, vaya flequi! Vaya flequillo, nen! Pues, tenemos que preguntarnos... Vaya flequi! ¿Es mapa de metal? Per dintre les cues també s'ha d'anar corrents. Bueno, estem aquí al torno ja d'entrar i petardeada màxima. Vam a petar i crec que ens evacuaran, no ho sé. Han fet baixar la gent del tren i a veure què passa. Doncs al final ens han desallotjat. Ens han dit que Uncharted no tornaria a obrir durant el dia d'avui i cap al carrer, ens hem quedat al final sense estampida i sense Uncharted. I com que hem estat allà esperant, al final Fiesta Aventura ja ha començat i ja estan llançant castell de focs, o sigui que tampoc veurem Fiesta Aventura. A veure, que nosaltres també apurem al màxim, però ens interessa més atraccions que Fiesta Aventura, s'ha de dir. Pels més llaminers i gelaters han obert també la Casa Magnum, el qual pots personalitzar el teu gelat, pots escollir si de xocolata blanca, xocolata amb llet o negra i posar-li els toppings que vulguis. Això ho vam provar a Europa Park. Avui, ja quan hem arribat per aquí, ja ho hem trobat tancat, però és una proposta bastant, un gelat. Nosaltres, que sempre viatgem amb el Tico, que menja com 6 gelats al dia, això li xifla, la veritat.
bonecos. També teniu el vídeo de Coral Bay, que vam venir l'altre dia a descobrir aquesta nova expansió del Costa Caribe, Caribe Aquatic Park, perdoneu. I també volia dir que Ferrari Land l'any que ve farà 10 anys ja, i de moment no hi ha obres ni previsió de cap atracció nova per commemorar aquest 10è aniversari. Veurem si PortAventura té unes amagats sota la màniga o realment no farà res. Ja veurem, de moment no criticarem. Bueno, friquis, acabem el nostre dia aquí a PortAventura Park. Ha sigut un dia bastant intens, una tarda més aviat. Tarda calorosa. Molta calor, però hem aprofitat per fer moltes coses. Espero haver-vos ensenyat totes les novetats. I que vingueu a provar-ho. I ja ho sabeu. I li digueu als comentaris. Deixeu els comentaris. Ens veiem en els parcs. Adéu!